que han fet altres ajuntaments, com l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú, és ampliar aquest espai de terrasses. Sí, perquè de fet de les 275 terrasses que hi ha, li han permès que 195 d'elles puguin ocupar una mica més d'espai públic, com podria ser, per exemple, les places d'aparcament que hi ha. Ens ho explica la regidora d'Espai Públic i Medi Ambient, la Marta Jofre. En alguns casos també, per a alguns establiments que no tenien llicència abans de l'estat d'alarma, hem concedit aquesta llicència de forma extraordinària i temporal. I també en alguns casos el que hem permès és posar terrasses en llocs on fins ara no hi havia, com per exemple places d'aparcament de vehicles, la zona blava. I també parlem en aquest cas del bar Mónaco, que és un dels bars que els hi ha permès precisament ampliar l'espai que té habitualment. Ho podem veure a les següents imatges. Gracias al ayuntamiento que nos ha permitido aquí en este parking poder hacer una terraza para poder volver a reabrir la normalidad. Hemos anulado 3 plazas de aparcamiento, hemos cerrado la entrada, se ha abierto un poquito más arriba y gracias a eso tenemos una maravillosa terraza. Bé, i de fet, malgrat que a Vilanova s'ha permès que aquestes terrasses puguin ocupar aquest espai que us estàvem comentant, algunes, com també estàvem dient fa pocs minuts, no ho han fet perquè no els hi surt a compte. Anem a sentir